Bones a tots, avui estem aquí un dia més a Casa RAC i avui, atenció, perquè avui hem preparat un episodi especial. Ha estat una temporada molt entretinguda i hem tingut molt, molt de convidats. I hem volgut fer un homenatge a tots aquests convidats magnífics que hem tingut, fent un dinar així un poc brutet, un poc ranci. I bueno, avui hem preparat aquest vídeo i estem molt contents també de com ha anat la primera temporada de Casa RAC, de tant que s'ha subscrit, tant que m'ha seguit. I això. I res, i també volem deixar clar que en cap moment aquest vídeo que veureu avui, que és que se publicarà a continuació, ha estat finançat per un partit polític. Vull dir, se veuen imatges amb una bandera d'un partit polític, però volem deixar clar que tant la farina com la bandera no van ser proporcionades per aquest partit, tot i que aquest partit ha estat declarat organització criminal estructurada, però nosaltres no hem rebut cap tipus de fons. Esperem que vos hagi agradat molt aquesta temporada. Nosaltres estem aquí per mostrar-se rodejat de Mallorca i ofendre a qui se vulgui ofendre, i també per donar veu a través del nostre canal a gent que fa coses, a gent jove i gent no tan jove que fa coses per Mallorca i fa de Mallorca un lloc millor. I res, Toni, això no manca el que hem de dir. Bé, això, abans de començar a donar gràcies a Ràdio Esplà per ajudar-nos a gravar aquest vídeo. També a Lliçona, com van rogar aquestes camises fantàstiques, Joan Joan Mateu. En Lluc Parixo, també, que va dissenyar unes camises fantàstiques. I, bueno, esperem que hi foteu molt de vídeo. I res, això, endavant vídeo. Estem aquí amb el Manuel Castaterpac, li fem unes preguntetes. Manuel Castaterpac, què t'ha parescut la primera temporada de Casa RAC? M'ha parescut perfecte. Una gran iniciativa per donar a conèixer gent de Mallorca que fa coses que no sigui coca. Perfecte, gràcies, m'ha estat el pac. Va, estem aquí amb reporter del diari Ara Balears. I els volen demanar el nen que troben del dinar de Casa RAC. Home, jo preferim Magaluf, la veritat. Joder, està passant el mateix. Sí, eh? Sí, vull dir, l'altre dia vam anar a cobrir el que passava a Magaluf. Avui venim a cobrir les aglomeracions excessives de Casa RAC. De moment guanya Magaluf, eh? Esperant que no sigui així, però. Que no sigui com? Que no sigui, que no guanyi Magaluf. No, volen que guanyi Casa RAC, però home, posen les piles amb massa cervesa encara. La qüestió és, si aglomeracions duren 4 alemanys i ja fugiran. No passarà res. El legal, quan venen. El legal, aposta. I ara aquí mirava un Joan Mateu, estava fent... Estava mirant la torrada, anant fatal de temps. No, és gros, és gros. A lo millor dinarem a les 4. La primera temporada de Casa RAC ha estat tot un descobriment per jo, m'ha encantat, i aquesta festa igual, és que no m'esperava manco i ja des del primer moment ha estat com un boom i m'ho estic passant molt, molt bé. Ja, nenes, com veus, ja cal acabar, estan molt sillats, tot el fibre per al nostre programa, per tant ja sabeu, de tothom, like i subscriu de Casa RAC. No hi ha fum. Comencem ja directament dient el que va a mi. Jo què he de fer? No, res, tu ho puc tenir ja, igual, jo. No he de fer res, no? Escolta'm, bueno, los zapatos son Nike, 70 euros, pantalones sucios heredados de mi hermano, 90,
camiseta Dual Lock Campanet 2015, gratis, regalada. Pulsera hecha con piel de inmigrantes en la Bahía de Melilla, 2.000 euros. Gorra Consell de Mallorca, Departament de Medi Ambient i Natura, Calvià 2004-70. I calçoncillo marca Team, otros 80. Black nigga, and my take keep it on him, he done drop niggas. And he be wild and he some hot nigga. Tones no need. Tu, has demanat per firmar, perquè aquells crec que no volen sortir. Però... Però què he de dir? Escolta'm, jo ara diré... Jo, Xer... Sempre improvisa, ja, demana què he de dir. Man, bé, grava ja, graves. Bé, doncs, benvinguts al primer dinar de Caro RAC. Avui, bàsicament, tenim un outfit, que gràcies a Aparició Produccions, vos passar una Joana Verger, mitja de campana, que no vol sortir, s'ha fet un nou aquí per de l'esquetxum. Per dir-la... A Palma, no vull que mireta. Bé, espera un moment. I de París a producció m'ha fet aquesta camineta, amb molt d'amor. I res, bé, veniu per aquí, vos mostraré un poc que nostre. Bé, te mostraré primer on acaba el deslinde de costes. Perquè la cara és ben legal. Això, el deslinde de costes. Mem, hola. Hola, hello, how are you? Do you like Mallorca? Do you like Mallorca? Nix sustent. Eh? Nix sustent. No, venen a Mallorca i no m'ho entenen. Yeah, here we speak Catalan, Mallorca. What, indigenous people inside, if you want pictures. Eh? I ara, per exemple, aquell que està magre, a veure, mira, no se veu els peus. I el Derlinde, el Derlinde acaba aquí. Saps? Aquesta cara les bucaran d'aquí 10 anys, però la nostra no. I aquí dalt té un Airbnb d'un moroso, moroso, que no mos paga, està denunciat. I res, i coses típiques de Mallorca, un pot de canyet, eh? M'has vist? Aquí hi ha una margalida. Llavors, òbviament, la portassa. Mira, te mostres la portassa. Ara pensem això destruïdíssim. I lo típic, una gelera oberta, perquè això fa mallorquí. Gelera oberta, eh? I no tanca, espera. Vale, nin, i d'això. I llavors, pues, un banyo per anar a cagar, bicicletes, quadros descontextualitzats, i res, i aquí en Toni, ja pots xerrar tu o no? Bueno, ara hem vist el tour de la casa d'en Joan Mateu, Xavier Tarro, pues ara anem a seguir xerrant amb la gent també que han opinat d'aquesta primera temporada de Caso RAC. Te sigo. Pot tear, no. Escolta, tu, cabrón. Va, tu primer, tot seguit. Va. Sí, home. Sí. Fem una pregunta. Un torneo d'infantil de Jaume, digues a la càmera que t'ha prescut la pineta pa de Caso RAC, sinceritat. M'ha prescut sincerament millorable. Jo crec que s'estan fent moltes coses malament, també moltes coses bé. Però jo he de ser una veu crítica que demandi la millora d'aquest programa, perquè ara mateix falta el col, bàsicament. Bé, tant de camió. Caso RAC m'ha agradat molt. No ho podíem haver fet millor aquesta primera temporada i sincerament crec que aquesta sempenteta que jo i altres dues persones van donar al principi ha donat bon fruit. Jo no m'ho vull atribuir mèrit, però crec que el tenc, és veritat. Vosaltres sou dos figurants. Ja m'acabem de xerrar amb aquest fantasma, no m'ho xerrar amb més gent. Hòstia, mira. Una pregunta. Una pregunta, ara també en cap està prescut sempre. Què passa, què passa? Bueno, estem aquí avui amb en Sebastià de Salta Música i Maria Sebra, uapa, m'ho diu fred. Maria Sebra, què t'ha prescut, Sebastià?
la primera temporada de Caso RAC. M'ha aparegut molt goleta, un home molt fi. Crec que tu li deixarà més, que donaria més joc. Esteu molt, si gent demana esteu molt un poc més. Oh, bé, molt bon convidat, de veritat. I res, enhorabona per la primera temporada, de veritat. Està de puta mare. Per la pròxima demanem en Joan Mateu que m'he xerrat un poc. I que xerrat el convidat, perquè un programa d'entrevistes i no m'he xerrat en Joan Mateu. Bé, anem a seguir amb entrevistes. Joan, vols xerrar un moment? Sí, digues. Bé. Joan, com t'ho està passant? Que estàs trobant aquest dinar? D'aquest dinar ranci? Estic passant molt bé, sí. Estic bastant ranci, sí. Sí. Ets amos aquí de Barri Foc, així com ha de ser. I creus que és correcte que ell sempre estigui fantant a Barri Foc, dona ordres i diu això no ho feia bé, m'hauré de ferrar jo per no fer res alhora? Molt a favor, i ja fins fa una estona hi havia un parell que feien això, feien aquestes feines. Jo passava de destema, però... Poden dir que és un dinar autèntic mallorquí ranci? Sí, és un dinar autèntic mallorquí ranci. Totalment. I ara esperen que venguin els altres pobles a velar un poc i després els entrevistarem. Perfecte. Aquí tenim punt de penal, en Llorenç Diego i en Jacobo Montellocs. En Llorenç Gisco, què trobau de primer tot de Casa RAC i segon de el dinar de Casa RAC? Com és el dia res? Per jo Casa RAC ha estat brutal, tota la temporada, el primer episodi fins al final. Jo només passava pena que no s'acabés a la meitat, que no vos la tanquessin, però ha estat brutal. I el dinar, per dinar... Jo no puc xerrar de dinar, almenys no dic res de dinar. Ningú fa res. Ningú fa res. No, en el dinar ningú fa res i ningú ha anat al bany a fer coses. No, jo pas pena de Casa RAC que de no pugui continuar. Si l'Audiència Nacional escolta qualque programa, a lo millor no podrem continuar, però... les vegades que nosaltres i de Llubi podem... Mira, saps què podem fer? Bueno, aquí, Marta, que aquí ja podem treballar. En primícia, en directe, convida Marta Barra i a punt de penal, que som nosaltres, a fer un programa conjunt. Un programa conjunt, jo crec que és molt necessari. Sí, sí, sí. I serà de futbol amb BM. De futbol a futbol. Futbol, futbol, futbol. Brutal, l'ordinal, molt bo. Les costelles de mà, robades, de xumar, ha estat boníssim. El trapó no tenia ceba, aquest trapó no fa grura, no, el trapó. Gràcies que m'he dit en Gisco. Patrocinat per Estrella d'Am. No, per Aparició Produccions, Aparició Produccions, Aparició Produccions. Això ho penjarà, volats? Va bé, ho penjarà, ens el dient. Mem, Toni. A joder, se cooperi sa cosa. Què te va agradar el punt de penal, tu? Tu, deu ser que ja és una entrevista. Ara, com a... Sí, mem, mi és tot, en Joan, com és molt bé. Sí. Té molt bon lloc, eh? I jo, com a llave, no penal, és que vol fer un clàssic, i començava a comptar ganes, i jo, i fins i tot creu el plany del poble. Jo crec que aquest Llorenç pot cantar una jugada de gol. Si jo dic, ara m'he dit per la banda, com va dir Llorenç? Vinga, primícia per Ràdio Esplà. No, per Casa RAC també. Vale, a primícia. Per favor. Per Ràdio Esplà i Casa RAC, podem dir... És la jugada de tu i jo cap. Sí? Vale. Víctor Martínez obri la banda, Dani Benítez, regatejo un, regatejo dos. Se m'acorren en el remat d'Aitor Pons i... Barraca, gol, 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 gol! Casa RAC. Poblense 1, Casa RAC 0! Home, jo vaig ser el programa d'un punt de penal, els primers que van dir que Poblense 1 seria. Sí, sí. Per tant, l'any que ve diuen que pujarem, així pujarem. Ah, jolà. Per tant, ja sabeu, Casa RAC no els tramos. Val. Pere de Parsecs, què trobes de la primera temporada de Casa RAC? Que sou un cabrons, tio. Que heu rebentat, és a dir, heu arrasat en tot. Heu presentat, heu tingut moltes visites i, bueno, jo només t'he de dir una cosa, 40 minuts jo me'n veig 15 o 20, en general. Pet vots i vaig fent, perquè 40 minuts troques molt llarg. I mos passen altres, també altres també fent vídeos molt llarg, però bueno, és igual. Estaria més mitja horeta, 20 minuts, estaria més bé. Veig aquí... Bueno, ells són més bons, en teoria. O no? Toni. Jo el que noto aquí és que m'ha parell que el meu convidat m'ho estan humillant. Per què? Però bueno... són opinions. No podem que ve ja mirem d'organitzar millors convidats. Incendiarien la casa, encara. Apunta allà, que està a punt d'haver-hi un incendi aquí. Punta a punta, en Joan Mateu. Grande, grande. Grande, Joan Mateu, grande. Bueno, res. Temporada que ve intentem trobar millors youtubers.
però bueno, molt inconformat amb en Pena. Però jo crec que si mirau part set i altres eivors i no escoltau en Pena i escoltau els altres, doncs... Pues bueno, passareu bé. Bé, seguim entrevistant gent que ho ha estat un poc millor. Bueno, estem aquí amb en Pau Franc, d'OR i també de Pau Vallet. Li volíem anar... Pau, que t'ha parescut la primera temporada de Casa RAC? Mem, la intenció és bona, però hauria pogut estar millor. Hauria pogut estar millor, però la intenció és bona. Bueno. Bé, tant de camí, Pau. Tu m'has demanat sinceritat. No, però ara com. No. Això és el que és. La temporada que ve intentarem convidar que siguin un poc més bona gent, no? Jorge Campos. Jorge Campos en Corma. Pròxima temporada de Casa RAC, Jorge Campos en Corma. Això, més que per Casa RAC, vull brindar per vosaltres, perquè ho mereixem tots. Salut.